Estem aquí celebrant aquesta festa de la solidaritat i de l'esport, que és la 6a caminada i cursa nocturna del Castell del Remei, una iniciativa ja consolidada, amb molt agraïment a tots els participants, tant a la trajectòria més curta de la caminada, que també es pot fer corrent, i de la cursa llarga, amb un ambient així nocturn, amb les llums, en plena natura, gaudint de l'espai, a l'arribada també del sopar i de la degustació de vins, perquè som un celler i aquesta és la forma que tenim de participar en aquesta iniciativa, però de també donar a conèixer el celler, els nostres vins, aquest espai tan maco. Per això també durant el dia hem fet moltes activitats, hem fet aeromodelisme, hem fet un espai pels nens i també hem alliberat aus, i per donar a conèixer també les possibilitats que té el Castell del Remei com a patrimoni natural, artístic, cultural, i que la gent valora tantíssim perquè ens feliciten molt per poder gaudir d'aquesta festa i nosaltres estem molt agraïts per tota aquesta col·laboració i la resposta que sempre té la gent cap a aquest enclavament, que hi ha un vincle emocional molt important que nosaltres valorem moltíssim i estem molt agraïts. La Fundació Catalana de Lupus es va crear bàsicament per a investigació amb aquesta malaltia, que continua sent una malaltia de causa desconeguda i incurable actualment. Llavors, de tant en tant, fem esdeveniments com aquesta caminada, aquí al Castell del Remei, amb aquest entorn tan bonic, i és per recaudar cèntims per poder fer aquesta investigació, una investigació que fem bàsicament a Barcelona en aquests moments, i és una investigació dedicada a trobar la causa d'aquesta malaltia, millors tractaments i, evidentment, intentar que la supervivència d'aquests malalts sigui el màxim possible. La Fundació Catalana de Lupus es va crear l'any 2007 i unes de les coses que es van fer, es va intentar aconseguir, aquestes caminades populars, que realment s'han aconseguit arraigar. En aquests moments és la 6a del Castell del Remei i la 7a del Vilosell. Realment són dos caminades que han anat a més. En aquests moments ja estem aconseguint uns 1.000 aquí al Castell del Remei de participants i al Vilosell aproximadament uns 500 cada any.